Agafo el torn de la Maria Carme Molt bé. i jo us volia dir que jo quan em plantejava doncs, aquesta xerrada amb aquestes dues dones d'aquest nivell, bueno, tres, perdoneu, doncs el primer que em vaig plantejar seriosament, de dir, perquè hi hagi un coneixement femení, no, hem de plantejar-nos si d'entrada nosaltres veiem el cervell masculí i femení de forma diferent, no? Jo és el meu punt de partida, no? Llavors jo vaig estar aquests dies remenant i mirant i llegint i veia que doncs, els estudis més recents en neuropsiquiatria admeten ja que el cervell, com a cosa feta per les proves físiques que s'han pogut fer amb la darrera maquinària i la més tècnica, el cervell no és igual, el cervell masculí que el cervell femení. No? I per tant, jo el meu punt de partida seria, si d'entrada ja no som iguals, el nostre cervell és diferent i treballa diferent, perquè fins a les 8 setmanes de gestació el cervell és idèntic, tot el cervell és femení. I després, quan comença la testosterona a formar els òrgans sexuals masculins, es diferencia el cervell masculí del femení. Per tant, si el cervell és diferent, la forma de pensar també és diferent. Ni millor ni pitjor, diferent. I llavors jo penso que ha de ser el punt de partida. Com molt bé deia la Maria Carme i la Maite, es tracta de complementar-se, no es tracta ni de voler ser iguals, perquè no, no ho som, ni de cap altra cosa. Ni la percepció tampoc, no. Perquè les gammes de colors, per exemple, la paleta de colors... Hi ha estudis al darrere, vull dir... La paleta de colors és claríssim. Quatre colors, sí. El beige i el gris, Si entrem a estudis de neurobiologia, és realment, els últims avenços són impressionants. La resposta de cada cervell és totalment diferent. Però no ens oblidem, és com has dit, al principi són iguals. En principi, fins les 8 setmanes, i el que he vist amb els estudis... Per tant, capacitats, les capacitats hi són totes, Sí. Llavors, jo em plantejava això, no? O sigui, el cervell en principi ja té un component que és diferent, i després, històricament, com us deia la Maria Carme, doncs la història ha fet que les dones moltes vegades hagin quedat decantades del saber acadèmic, històricament. Llavors, s'ha treballat un saber o s'ha divulgat un saber entre nosaltres, moltes vegades menys tingut i menys preat, que ha sigut un saber d'interior, doncs, de les cases, del coneixement diari, del dia a dia, de l'experiència de mares a filles, de mares a fills, entre família, entre dones i criades, entre nosaltres. No? Moltes vegades saber oral, que no, no sempre ha quedat recollit, i saber que normalment ha quedat com això, com un saber de segona, no? Que no era tan important. Però en un moment que jo penso que ens anem decantant tant del que és la terra, del que és els orígens, per dir d'alguna manera, potser cal una mica també tornar a l'experiència, que és d'alguna manera, com diu la frase, que l'experiència és la mare de la ciència, és el que una mica ens tornarà a donar sentit a tot plegat. No? Les dones doncs, tenim un saber molt més pràctic del dia a dia, perquè ha sigut les dones les que controlaven doncs, el manteniment de les llavors, del camp, dels fills, dels parts, de les medicines que es feien amb herbes i el saber natural. Tot això és d'alguna manera el que hem de recuperar, penso jo, i no tenir com a cosa de segona categoria perquè una mica ens enriqueixi. Una mica és el que us volia portar jo. Una de les coses que vull afegir és que efectivament el coneixement femení complementari del coneixement, un part de coneixement, que ha esdevingut entre les dones, com tu bé deies, en el ritual d'entrada a la cuina, on l'alquímia passava per tot tipus de coneixement, de subsistència i de cura, dels petits i dels grans. Penseu per un moment que per primer cop a la història, des de fa més d'un milió d'anys, hi ha quatre generacions de dones que es poden transmetre aquest coneixement. Ho he dit més d'una vegada, les quatre generacions de dones estan mirant endavant, intentant sobreviure per si mateixes. El que pretenem des de Xerezade és tornar a seure al voltant mirant-nos les cares. Per
tant, Ana Maria. A mi em va molt bé el que han dit elles perquè la Maria Carme ha parlat una mica en clau històrica i tu en clau científica, i aleshores jo volia remetre'm al dia d'avui, no? Perquè estic totalment d'acord amb el que diuen elles, absolutament d'acord, i crec que és cert que, tot i que jo he estat sempre molt, molt en contra de fer separacions i tinc el convenciment que els homes i les dones, malgrat totes aquestes diferències, no són tan diferents com a homes i dones, sinó que som més diferents com a membres de diferents classes socials. Per a mi, el que sempre m'ha molestat aquesta diferenciació de les feministes en el sentit de culpabilitzar els homes de tot, perquè penso que els homes també tenen problemes, també estan alienats en moltes coses, també pateixen les seves pressions, i que el que és més dur i el que ens diferencia més no és tant el gènere, sinó com la classe a la qual pertanyem. És a dir, els rics, siguin homes o dones, ho tenen molt bé, els corruptes, els poderosos ho tenen molt bé, i els pobres, siguin homes o dones, no ho tenim tan bé. Però dit això, sí que és cert que evidentment hi ha aquest coneixement del qual parlem. I aleshores jo volia remetre'm al món actual. Remetre'm al món actual perquè precisament avui he vist una notícia a la tele i he pensat, això em va molt bé per expressar allò que vull dir. I és que deien que encara estaven parlant, clar, avui totes les notícies van del mateix, i parlaven d'aquesta paritat, no, de la paritat, i que encara hi ha moltes dones que no tenen llocs de poder en polítics, que no tenen llocs de poder a les cúpules de les empreses, de les caixes d'estalvis, dels bancs, dels llocs, bueno, va. I jo sempre penso, n'hi hauria més en aquests moments. Ja estem d'una manera funcionant, almenys en el món occidental, que segurament en podria haver més de dones en aquests llocs. Però és que jo em pregunto a quantes dones els interessa. És que jo estic segura que a moltes dones no els interessa, precisament pel que deia ella. Perquè no hem de confondre la igualtat a tots els nivells i el poder-nos desenvolupar a tots els nivells en intentar convertir-nos en homes, en intentar fer la vida dels homes, en intentar que per ser unes dones plenament iguals i plenament realitzades hàgim de voler ostentar aquests llocs de poder. No, perquè a la gran majoria de dones això no ens interessa. A mi no m'interessa manar, a mi m'interessa aprendre i transmetre el coneixement, m'interessa relacionar-me amb les persones, m'interessa parlar, confraternitzar, intercanviar idees, fer-me més sàvia amb tot allò que m'aporten i que jo puc aportar. Però a mi manar no m'interessa, i crec que, com jo, moltes, moltíssimes dones, la gran majoria, ens interessa sentir-nos realitzades fins allà on ens sentim bé. A partir d'aquest moment, no. I aleshores jo crec que aquest coneixement femení, que lliga amb el que deia ella, en el sentit que hem de tornar a recuperar les arrels i la relació directa amb la terra, passa també per voler realitzar-nos a la manera femenina, no a la manera masculina. No volem imitar els homes, volem realitzar-nos a la nostra manera. I aleshores, en aquest sentit, crec que aquest és un error de la societat actual. És una periodista alemana, no sé, no, va fer un llibre en aquest sentit, que la van prendre mal com si fos antifeminista, va dir, si és que hem copiat, o sigui, hem mantingut el model, és a dir, posem dones en el model i sistema fet pels homes. I d'això no es tractava, perquè entra i ha perdut una part bona, no ha portat res. Si ocupes un poder, dirigeix una multinacional, ja alguna dona dirigeix. No, i perfecte. Però si ella vol, no ens oblidem. Clar, el que es tracta és de tenir igualtat d'oportunitats com a persones. Clar, i de drets, i de possibilitats, i de tot, però després... Perquè tu estàs en un món on homes i dones poden fluir lliurement i amb un pensament propi i sense no massa problemes. Però és que fa molt poquet em van invitar a un assaig general al Liceu d'una òpera. Jo tinc una amiga que és directora d'orquestra i a més és directora de cor. I aleshores, cuidar-ho, que aquell món és molt diferent. Déu-n'hi-do. Per això, clar, evidentment, o sigui, m'ha encantat la teva visió, doncs, que has donat, de dir, és que jo tampoc vull ser un home, és que a mi, ara parlo de mi, jo tampoc vull llocs de poder. Si a mi no, realment, no sóc ni una persona que tingui ganes d'escalar, al revés, em sento una persona molt senzilla, em sento molt poble i em sento bé enfangant-me amb les dificultats del meu poble. O sigui, no. Però, reconec que hi ha dones que realment estan en mons
que els protagonistes són els homes, i fins i tot ell sí, diu, sí. Els grans problemes que té, són perquè vals. La mirin, com a, perquè és un professional, però com un vi, o sigui, és una persona molt professional, però és que els homes la miren, o sigui, la desprecien, com si ella no fos prou bona. No, però sí, és que el que jo he dit crec que no està en contradicció, eh? Vull dir, evidentment que hi ha molt camí per recórrer i moltes coses per fer, evidentment. El que tu dius et dic que m'ha encantat, perquè aquesta visió que tu, has, que tu diguem-ne, has desgranat, s'ha sent molt poques vegades i m'encanta, és molt la meva, però que jo també vull fer present sí, sí, el cas d'aquesta persona. No, i de moltes persones. I de moltes sí, persones, sí, evidentment. Amb ambients... Sí, sí, encara molt masculí. No, no, si és que la lluita no ha acabat ni de bon tros. Però jo em referia a la idea de tenir present, o almenys en el meu cas, i jo crec que en el de moltes, tenir present que la nostra lluita no ha de, no ens ha d'entelar la visió de voler assumir rols que no ens pertoquen des de dintre, que no ens interessen des de dintre, de voler assumir rols masculins, sinó voler progressar i créixer i ser les number ones, però continuant sent nosaltres mateixes. Em referia una mica... És que una cosa, una manera de concretar... No, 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 deia, però em refereixo que la idea meva era aquesta. Jo ja he dit que a mi un tant per ser molt elevat, que pensem així, però no ha dit el 100%. No, clar. No, clar. I caldria... Clar, la que vulgui manar... Perquè... I depèn dels mons. Una cosa és quan parlem del món occidental i parlem del món oriental i veure que no té res a veure. Estem parlant d'una problemàtica que encara la tenim perquè encara hi ha moltes coses que hem d'aconseguir, però, mare de Déu, estem a anys llum de com es troben moltes dones. I també cal dir que, a veure, que el feminisme actual sí que tendeix a la igualtat. No era allò de voler també doncs, ocupar aquest rol de l'home, aquell feminisme agressiu, no, els homes són els dolents. No, no, no es tracta de buscar cap mena de culpable, el que es tracta és doncs, haver de conciliar una mica el respecte per cada gènere. Un moment, abans de donar la paraula al Manel. El que es tracta, sobretot, és de ser femenines, senyores, no feministes. No, i tant. Això és el primer. I segon... Ja m'ho recorre. No volia dir que associat a això de trobar directors dones directors d'orquestra, mireu algo associat a la dona pel masclisme com és la cuina. Mireu els grans cuiners, que són homes, i una vegada escoltant a un cuiner de medalla a Michelin, clar, explicava com és una cuina i és un model autòcticament de masculí total, o sigui, és un sistema masculí, és a dir, piràmide militar, el jefe de cuina, subjefe de no sé què, funciona com un exèrcit. O sigui, no és una cuina que faria una dona remeiera o sàvia, sinó és com una militar. Però si li preguntes a aquest gran cap o aquest gran xef, quin és el seu plat preferit, sempre et diu el mateix, les llenties de la meva mare. Sí. I tant. O bé els macarrons, no ens enganyem. Val? O sigui, aquest gran xef que li paguen milions, que va por ahí, que té una estructura jeràrquica, en el moment que li dius i què és el millor del món, sempre remet al mateix lloc. Perquè no ens equivoquem, senyores, els eduquem nosaltres. No, i que també una altra cosa, els plats d'aquests grans xefs, molts es conserven i han arribat fins als nostres dies gràcies perquè els han conservat les seves àvies i les seves mares. A veure, el paper de les dones, evidentment, és fonamental. Conservem, convoquem, dinamitzem els processos locals mitjançant el coneixement ancestral que ens parlava la Carme i Carme, que es transmet de generació en generació. I és a través de la criança dels fills que es passen els valors que té l'ecosistema i la natura. Tot el que les dones fem té una repercussió. Una repercussió enfocada en quin aspecte específic? Doncs, evidentment, en el de la formació. En la responsabilitat social. Nosaltres articulem el que és la dinàmica social, cultural, ambiental. Som les comunicadores, les que transmetem el coneixement i el saber. Em permetreu agafar que us parli en nom de la veu de les 13 àvies de Carol Schaffer, que és una història que recull les reflexions de 13 àvies indígenes arribades de tot el món que es van reunir de l'11 al 17 d'octubre del 2004 a Nova York, en un consell internacional. Molt preocupades elles per la destrucció sense precedents que pateix la Mare Terra. Ens van parlar i ens van regalar la saviesa ancestral de les seves cultures al voltant de temes com l'educació dels fills, la convivència familiar,
las relaciones de l'home amb la natura, la guerra, la pobreza, la contaminación de l'aire y de las aguas, la salud física y psíquica, en definitiva, del futuro. Y ens van dir així amb aquestes paraules. Els pobles indígenes depenien completament de la natura. Per això, a ells, la vida, tota la vida, era sagrada. Els animals i les plantes del planeta no eren objectes. El que se li feia a la Terra i als seus habitants se'ls feia també a ells mateixos. Les dones deixen en el més profund de cada cèl·lula del seu ésser l'antic coneixement del diví femení, asseguren aquestes àvies. Com els seus cossos estan subjectes als grans cicles de la lluna i de les estrelles, la saviesa de les dones està connectada amb els mateixos cels. La seva saviesa natural respecte als ritmes del naixement, la vida i la mort és molt més àmplia que la de qualsevol home. I no hauria estat mai subjecte a cap religió ni a les lleis judicials. Recordeu, diuen les àvies, que les dones hem estat beneïdes. Som infinitament sàvies, creadores i fedores de vida, les portadores de la llavor dels nens de la terra. Hem de ser fortes i caminar amb el nostre poder i el nostre coneixement innat sota la protecció dels quatre punts cardinals. Amb el món a la vora de la destrucció, les dones han de despertar d'aquesta gran força que posseeixen i tornar-li al món la pau i l'harmonia. Quan homes i dones posin en moviment aquesta immensa forma transformadora, femenina d'amor incondicional que porten dins, es produirà el canvi i la gran sanació. I aquí és on retornarem a les mil i una i llegirem la primera nit, la que ens portarà com sobreviure a una nit en mans d'un tirà. Historia del mercader y el efrit. Sherazada dijo: he llegado a saber, oh rey afortunado, que hubo un mercader entre los mercaderes, dueño de numerosas riquezas y de negocios comerciales en todos los países. Un día montó a caballo y salió para ciertas comarcas a las cuales le llamaban sus negocios. Como el calor era sofocante, se sentó debajo de un árbol y, echando mano al saco de provisiones, sacó unos dátiles y, cuando los hubo comido, tiró a lo lejos los huesos. Pero de pronto se le apareció un efrit de enorme estatura que, blandiendo una espada, llegó hasta el mercader y le dijo: «Levántate, para que yo te mate como has matado a mi hijo». El mercader repuso: «¿Pero cómo he matado yo a tu hijo?». Y contestó el efrit: «Al arrojar los huesos, dieron en el pecho a mi hijo y lo mataron». Entonces dijo el mercader: «Considera, oh gran efrit, que no puedo mentir, siendo como soy un creyente. Tengo muchas riquezas, tengo hijos y esposa, y además guardo en mi casa depósitos que me confiaron. Permíteme volver a repartirlo, lo de cada uno, y te vendré a buscar en cuanto lo haga. Tienes mi promesa y mi juramento de que volveré enseguida a tu lado, y tú entonces harás de mí lo que quieras. Alá es fiador de mis palabras». El efrit, teniendo confianza en él, dejó partir al mercader, y el mercader volvió a su tierra, arregló sus asuntos y dio a cada cual lo que le correspondía. Después contó a su mujer y a sus hijos lo que le había ocurrido y se echaron todos a llorar, los parientes, las mujeres, los hijos. Después, el mercader hizo testamento y estuvo con su familia hasta el fin del año. Al llegar a este término, se resolvió a partir. Y tomando su sudario bajo el sobaco, dijo adiós a sus parientes y vecinos y se fue muy contra su gusto. Los suyos se lamentaban, dando gritos de dolor. En cuanto al mercader, siguió su camino hasta que llegó al jardín en cuestión. Y el día en que llegó era el primer día del año nuevo. Y mientras estaba sentado llorando su desgracia, he aquí que un jeique se dirigió hacia él, llevando una gacela encadenada. Saludó al mercader, le deseó una vida próspera y le dijo: «¿Por qué razón estás parado y solo en este lugar tan frecuentado por los efrits?».